Per part de la CUP, el senyor Bea té la paraula. Bé, nosaltres en aquell debat o no sé, pseudo-debat que es feia sempre sobre si era tècnic o econòmic, sempre ens vam decantar. Diem que és un document eminentment tècnic, per tant nosaltres donarem una part important de suport al document tècnic que, com sempre hem dit, confiem en l'equip d'economia en què està ben presentat i ens en refiem, vaja, no creiem que hi hagi cap error. Evidentment té una part política que per nosaltres és més petita, com a simple fet que és el quart estadi del cicle pressupostari. El Ferran ha comentat algunes coses que es van comentar el dia de la liquidació. Quan es van presentar els números de l'Ajuntament, i ara és igual que parlem quasi del 2015, perquè el 2014 també eren bones notícies i el 2016 també són bones notícies, malgrat el pla econòmic financer, i que han augmentat coses com el retre endeutament, que ja no ens deixen tant marge per seguir-nos endeutant. En tot cas, la liquidació del 2015 i en conseqüència el compte general reflecteixen una gran capacitat de recaptació. Em sembla recordar que l'IBI va ser de 50 milions d'euros, un rècord històric, i que les plusvàlues van recollir 5 o 6 o 7 milions més del pressupostat. Per tant, una gran capacitat d'ingressos. Sembla que hem passat l'època de 2008 fins aquests últims anys en què semblava que es recaptava menys, i la sensació que encara podem créixer més, que cada any es produeixen rècords. En tot cas, l'equip de govern presentava amb satisfacció aquestes dades, que penso que és evident i nosaltres també estem contents d'aquestes dades, però pensàvem, com hem expressat llavors, que hi havia una oportunitat perduda, sobretot per la qüestió de les inversions, i també m'ha après el Ferran de lliure disposició, però recordo que el percentatge d'inversions era prou baix, comparat amb altres coses. I bé, teníem un estalvi pressupostari conseqüent d'una execució total dels ingressos i molta menys despesa, i aquestes dades a nosaltres ens permetien pensar que es podien fer més coses. N'apuntaré dues només, que tornarem a proposar quan hi hagi el nou cicle pressupostari, qüestions com els serveis socials, que necessitem per exemple més pisos per atendre tantes situacions que tenim de dificultat al municipi, i després la qüestió de ser més valents en l'aposta per l'habitatge de lloguer, que durant uns quants anys estava, entre cometes, justificat, per nosaltres no, però que no teníem, que no surt a compte fer pisos de lloguer, pensem que la bona salut de l'Ajuntament permetria fer una aposta més valenta en aquest sentit. Resumint, massa distància entre la bona salut econòmica de l'Ajuntament i la de portes en fora. Això ho he explicat moltes vegades, per tant, ara no m'estendré. Nosaltres, com he dit, considerem que és un document eminentment tècnic, per tant, com que a dia d'avui som senars, farem dos vots tècnics favorables al compte general i un vot en el mateix sentit que vam expressar en el pressupost del 2015, que va ser contrari, per discrepància en el model de ciutat, en l'organigrama de l'Ajuntament, i en què no compartim el tema de rebaixar la pressió fiscal a tothom en general. I pensem que el cavall de batalla segueix estant el carnet de renda per poder esprem al màxim la progressió fiscal que ens permet l'administració municipal, que és reduïda. Per tant, dos vots favorables per el caràcter tècnic i un vot contrari per la fi del cicle pressupostari 2015. Gràcies.